Soc l'Eva Trias, soc mare de l'Escola 9 de Quart i presidenta de la meva AMPA. Actualment tinc dues nenes de 10 i 12 anys. Preparar una assemblea és molt important començar per tenir clar quins punts s'han de treballar. Llavors tenir molt clar què es vol parlar i què és el que cal decidir en una assemblea. No tot és necessari discutir-ho o portar-ho a terme a l'assemblea. Importantíssim també és tenir alguna persona que ens faci de moderador i que ens ajudi a dirigir aquesta reunió. Crec que és molt important el paper del moderador, bàsicament perquè parlem temes que a tots ens agraden molt i que volem aportar la nostra, i és necessari que hi hagi algú que pugui dirigir, bàsicament per poder respectar el torn de paraula i per estar organitzats, si no les reunions s'eternitzen i les conclusions són poques. I és important respectar el torn de paraula, que hi hagi un moderador és una cosa que realment és m'atreviria a dir vital, no pot funcionar perquè tothom vol parlar, tothom vol dir la seva. Sempre abans de fer una assemblea és important que la Junta es reuneixi per tenir clar quina és l'estratègia a seguir i què és el que volem fer arribar als nostres assistents. És importantíssim tenir-ho clar i que, com deia fa una estona, que cada comissió que ha treballat un tema el pugui exposar personalment. No és el mateix la visió meva que la visió de la persona que l'ha estat treballant durant un temps. Llavors, la informació que arribarà a la gent que tenim a l'assemblea serà molt més real que no la que jo puc interpretar, per exemple. Llavors, és important definir molt bé què es posa cadascú i sempre abans fem un previ per poder explicar, per poder tenir clar el torn i què ha d'explicar cadascú. Si no, són assemblees interminables, que potser una assemblea amb 1 hora i mitja, màxim 2 hores, podria estar enllestida, es poden eternitzar. Llavors, és una manera de també tenir clar què és el que ha d'explicar cadascú i així també respectem l'estona d'exposició de cada comissió. A les assemblees la gent ve amb predisposicions diverses. Hi ha gent que ve a fer aportacions molt constructives i a realment voler aportar i millorar coses, i hi ha sempre gent que no en té tantes ganes. Llavors és important arribar a trobar aquest equilibri d'alguna manera que ens sortim beneficiats. En definitiva, el que volem és millorar el que tenim fins ara. El funcionament d'una assemblea es pot espatllar només amb la manca d'organització i respecte. És necessari portar-la preparada, amb les pautes a seguir i amb els punts molt clars del que es vol parlar i treballar. Veníem amb una inèrcia de molts anys i, clar, quan vols fer un canvi, els canvis costen, no agraden. Llavors, quan vam entrar unes quantes mares a la Junta, vam entrar a la comissió de menjador per fer un canvi amb el sistema i volíem que el menjador formés part del projecte educatiu del centre. Va haver-hi famílies tradicionals o que portaven més anys a l'escola que no els hi va semblar bé i famílies noves que els hi semblava fantàstic. Llavors, trobar aquest equilibri i dir, bueno, intentem-ho, provem-ho, si ens equivoquem podem modificar-ho, no és una cosa que decidim per sempre. Va costar, però vam tenir el suport de l'equip directiu també, que creien que era important que formés part del projecte educatiu de centre. Perquè sigui una assemblea innovadora, per poder aconseguir més quòrum, és important estar tots al mateix nivell. Ja només la situació, l'organització, això que s'ha fet durant molts anys, de la presidència més amunt i l'altra gent assentada més avall, crec que és molt important que tothom estigui al mateix nivell, si pot ser de forma circular, que ens puguem veure totes les cares, i important és que no porti l'assemblea una sola persona. Fins ara semblava que la figura d'un president era el president i prou. No, dintre d'una assemblea no hi ha un president en la Junta, llavors aquesta Junta ha de tenir repartit les tasques i el que ha d'explicar o d'exposar. Llavors, important, i nosaltres ho fem així, és que cada àrea, cada comissió porti preparat molt bé el tema que vol tractar. Llavors no el pot defensar ningú millor que la pròpia persona que l'està treballant. I donar-li un caire més innovador per mi vol dir que participi la gent d'una altra manera. Potser la participació que hem tingut fins ara d'assistir a una assemblea i seure i callar no és la més indicada, sinó més aviat és que la gent pugui dir la seva i que pugui aportar.
Important la situació, per suposat, no hi ha ningú superior a ningú, sinó que tothom ha d'estar al mateix nivell, és important veure's les cares amb tothom. També comunicar molt bé. Moltes vegades la gent t'explica que no sap ben bé quina és la funció de la Junta, per què l'AFA existeix, què és el que s'està fent realment a l'AMPA. Són coses que moltes vegades és manca d'informació, segurament. A les assemblees l'assistència sol ser poca. Jo crec que la paraula assemblea marca com una cosa molt sèria encara. Potser caldria també donar-li un canvi, un toc, un altre nom a aquest tipus de trobades o reunions. Sembla que la paraula assemblea fa molts anys que existeix i tots ho relacionem amb aquestes reunions eternes, llargues i pesades que tothom vol explicar el seu cas personal. Que és molt important que sigui una cosa molt planera, que tots estiguem al mateix nivell, que sigui important l'opinió de tothom i saber rebre tot això que la gent et fa arribar. No sempre són coses negatives, són moltes vegades coses que es poden treballar i pensar i millorar. El format jo crec que s'ha de canviar i potser també la franja horària. Crec que és molt important la franja horària amb els pares, les famílies. Potser ara que tenim tantes eines a la mà com un Doodle, doncs seria el moment de començar a fer una mica d'enquesta, de saber els pares què pensen, quin és el millor horari, no? Perquè moltes vegades ens queixem de la manca d'assistència, però potser tampoc hem escoltat a l'entorn, no? Què és el que els hi va més bé o què és el que podrien fer i aportar. Bé, avui en dia, això de que no tenim temps, que estem molt ocupats, que tenim molta feina, em sembla que és una cosa habitual amb tothom, pràcticament tothom. No conec cap pare com mare que no tingui moltíssima feina i que cregui que no pot aportar. Llavors, vinguent a les reunions, a les assemblees, només és important per la gent que està treballant dia a dia. Tan sols la presència i veure que quan tu fas alguna cosa la gent respon, això només ja és molt gratificant per la gent que està treballant dia a dia. Sempre diem igual, aportar amb el que puguis, no es demana obligacions a ningú. Jo puc aportar des de casa amb el meu ordinador fent un comunicat de premsa o fent un comunicat als socis o fent un pòster per la festa que es farà d'aquí 2 dies. No cal que estigui presencialment, físicament, a un munt de reunions, simplement és jo puc aportar això. I és aquest compromís, aquest petit compromís que crec que tots tenim 10 minuts al nostre dia per dedicar a la nostra escola i als nostres nens. Sí que hem après a saber repartir, a saber delegar, a saber treballar molt bé la feina per comissions i que sigui també una junta totalment oberta. Deixem que entrin voluntaris contínuament. Gent que pot aportar a la comissió de festes o pot aportar a la comissió de comunicació o qualsevol de les comissions que tenim obertes. No és una obligació ser-hi sempre, sinó aportar i aportar en positiu, que crec que és important. Ens vàrem trobar que començava a haver-hi poca gent a la Junta, per gent que marxa perquè acaben els nens, gent que s'ha cansat o per problemes X que deixen de ser-hi, i la manera de captar, de fer entrar gent nova, realment ens la varen dir ells, que va ser simplement exposar en què consisteix estar dintre de l'AFA, què vol dir estar-hi i com esteu organitzats. Llavors va ser fer una exposició de quines comissions hi havia, de què es treballava cada comissió i van sortir un munt de voluntaris, que realment amb ganes, perquè ha de quedar clar que no és un compromís a temps complet, sinó és un compromís aportant el que puguis, però sempre de qualitat. En definitiva, fer entendre als pares que tots estem allà pel mateix, que som pares, que estem implicats i que ens preocupa l'educació dels nostres fills. Llavors és fer arribar aquest missatge de que realment l'important és aportar el granet de sorra. És igual que puguis aportar més o menys, sinó que sigui de qualitat i que realment estiguis convençut. Quan arriben famílies noves a l'escola, a mi m'agrada fer-los una rebuda una mica més personalitzada. Nosaltres personalment, amb la direcció del centre, intentem fer aquesta rebuda a les famílies noves i explicar-los exactament què és l'AFA, l'AMPA, en què consisteix, quines són les nostres finalitats i què és el que volem treballar. Llavors, és important que arribi aquest missatge, no tan general, sinó realment la gent nova, jo crec que necessita això. L'última assemblea ens hi vàrem trobar, gent que ens preguntava, ostres, i com pot ser, què es fa amb un AMPA? Si jo vinc d'una escola bressol i no he estat mai en una escola, què es fa amb un AMPA? El que comentàvem abans, què es feia fa 40 anys o què es fa ara amb un AMPA, doncs no és el mateix, segurament. Llavors és molt important això, fer arribar aquesta informació a les famílies noves i fer-los aquesta acollida, aquest acompanyament quan arriben. Per mi forma part també de la forma de ser i depèn de quines escoles i dels projectes en general.